A veure si contesten. Hola, hola. Què em sentiu? Què em sentiu? Sí, em sentiu? Em sentiu bé? Clar, és que no se'n recordeu? No se'n recordeu el dimarts? Dimarts 25. Sí, és clar, l'acte de lliurament de premis de fotomatemàtica. Sí. A l'Institut Moisès Broggi i Barcelona. Vinga, ens veiem allí, eh? Au, som-hi. Adéu. Ei, David. Sí. Recorda, eh? Aquest any, el 25 de maig, sí? El Broggi. Recorda, el Broggi, que m'acaba de trucar la Pilar. Vinga, fins ara. Adéu. Hola, bona tarda, Francesc. Què tal? Com estàs? Mira, hem trobat un lloc on podem fer l'acte de lliurament de premis de fotografia de matemàtica, a l'Institut Moisès Broggi. Apunta-t'ho, mira, és dimarts 25 a les 6 de la tarda. Vinga, ens veiem allà. Adéu. Ei, Anna, què tal? Escolta'm, sí, que el lliurament de premis és dimarts 25 a les 6, a l'Institut Moisès Broggi. Vinga, adéu-siau, adéu. Hola, Paco, què tal? Escolta, una notícia. Mira, que aquest any el concurs de fotografia matemàtica el farem, el lliurament de premis, el farem al Broggi, semipresencial. Mira, és el 25 de maig, apunta, apunta, 25 de maig, a les 18 hores, a les 6 de la tarda, al Broggi. D'acord? Vale, merci, ens veiem allà. Adéu. Laura, escolta, hi ha novetats. A l'Institut Broggi. Allà es farà el lliurament de premi de fotografia matemàtica, dimarts 25 a les 6. Sí, ei, m'has sentit? Em sents? Què faltarà? Triangular. Per a Pili, per avisar-la. Pili, hola. Mira, que ja tenim data per l'entrega de premis del concurs de fotografia matemàtica. T'ho apuntes? Vale. Mira, serà el dimarts 25 a les 6 de la tarda a l'Institut Moisès Broggi a Barcelona, vale? Vinga, ens veiem allà. Adéu. Ei, Santi, què tal? Mira, que m'acaba de trucar la Laura que la setmana vinent ja és l'entrega de premis, la gala. És el dimarts 25 de maig a les 6 de la tarda. Sí, a l'Institut Broggi a Barcelona. Sí, semipresencial. Guai. Pues eso, ens veiem dimarts. Tens la camisa ja? I l'escombra? Vinga, fins dimarts. Adéu. Sí? Hola, Pilar. Sí, sí. Ah, estava cuinant una mica, sí. A veure, com? El dia... el Moisès Broggi, la fotografia matemàtica. Que bé, fantàstic. Molt bé. Vale, semipresencial, molt bé. Vale, a les 6 de la tarda, quin dia? El 25, m'apunto, El 25, el dimarts, a les 6 de la tarda, al Moisès Broggi. Genial! Vinga, adeu, Pilar. Adeu, vinga, fins una altra.